toques la guitarra, un grup. El 2002 fa el primer poemari, L'escultor, Premi Amadeu Oller. Fuga a Brasil el 2004, Triomf el 2009, Premi Miquel de Palol. Caure 2011, Premi Eugi Gasmar. Amor total, de nit, autorretrat en vers, de 500 pàgines, el 2017. Bé, no sé si és l'últim, però la Laia, juntament amb Celeste Elías, han fet aquest llibre, aquesta antologia, amb un disc, que es diu Tot sembla tan senzill, i en obrir el llibre ens trobem que expliquen una mica com és la poesia de Montserrat Abelló. Diu, un ancoratge a la llum, un aixopluc, camins que es bifurquen, retorns, preguntes i silenci. La veu amarga i la veu esperançada, transitant entre les flors, els corriols de la lluna, en aquest planeta trepitjat. Així és la poesia de Montserrat Abelló, vital i rebel, inquisitiva i obstinada. Per presentar la Laia també, la Júlia llegirà un poema que va escriure la Laia dedicat a Montserrat Abelló, que el tenim a la pàgina següent, que es titula Fèrtil, per a Montserrat Abelló. Júlia, com vulguis. Per a Montserrat Abelló. Al bosc on hi ha la Déu, tot és silenci. Camina la poeta amb les mans buides, pitjant amb gratitud la terra fèrtil. Poeta són els arbres, poeta són les ombres, i el sol caurà de l'aire. Camina la poeta, s'hi perd i s'hi retroba. Somia certitud, i s'atansa la Déu que és mare. Pren l'aigua amb les mans buides, rebent amb gratitud la parla fèrtil, i el gran silenci. Que va tenir Montserrat Abelló com a poeta i com a amiga. Perquè jo recordo fa 10 anys, a l'hora de treballar amb la Mònica, el treball de recerca, vam fer entrevista a Montserrat Abelló i vam conèixer la Laia i també ens vam trobar a Barcelona i vam parlar de poesia. Explica'ns com era Montserrat Abelló com a poeta i com a amiga. Que bonic. Quin tema més bonic de parlar. Jo vaig néixer quan la Montserrat Abelló tenia 65 anys. O sigui que jo podria ser la neta. I això ja diu molt de l'obertura mental de la Montserrat, de la generositat, del gran cor, de la rebel·lia, no? Que també ha sortit aquesta paraula ara quan has llegit aquest fragment de pròleg. Ens vam conèixer en recitals, perquè la Montserrat era molt, molt activa. Ara ho entenc més, pel que has explicat del cercle, ara ho entenc més. Era una persona molt activa, que anava a moltes presentacions de llibres, feia molts recitals, però o sigui, no només era, anava... Que això també és un acte de generositat que moltes vegades no ho trobem, no? Que no només anava a lo seu, sinó que anava a veure els altres, que això moltes vegades és més difícil de trobar, no? Anava, la veies a tot arreu, amb el seu bastó, el seu ritme, ella anava a tot arreu, amb el bus, una passada. I, bueno, doncs, no recordo exactament com va anar, però ens vam anar trobant en recitals i a mi em va passar que estava escrivint, vaig escriure un llibre molt, molt influïda per al cor de les paraules i li vaig voler ensenyar. I a partir d'aquí ja es va establir una amistat molt bonica que, bueno, al final, doncs, cada divendres anava a dinar a casa seva i feia un primer Manhattan al còctel, no? I després dinàvem i que a mi m'encantava, en especial les llenties que em feia, boníssimes,
continuen sent les meves llenties preferides, les tinc ja mitificades. I després, a la tarda l'ajudava amb mails que tingués per escriure. Ell escrivia mails, però clar, si l'escrivia jo era més ràpid, no? I bueno, disfrutàvem molt juntes, molt. Vaig aprendre moltíssim d'ella i encara aprenc d'ella, perquè és una de les d'aquests tresors de persones especials que tens a la vida, no? Jo tinc la fortuna d'haver tingut aquesta amistat tan especial amb la Montserrat, que és una persona que a mi doncs, em continua impressionant, la seva vitalitat, el seu optimisme, sempre li donava la volta a les coses. Perquè ella va haver de passar per molt, per moltíssim, per molt més del que hauria calgut, no? I ella sempre va tirar endavant i sempre va tenir força, sempre li va donar la volta a les situacions i bueno, ja veiem la longevitat, no? Vull dir, una força impressionant. Jo crec que ella, amb moltes persones de la meva generació, ha exercit un mestratge. Potser en el meu cas més directe, però també teníem, o sigui, jo sóc una de les 50.000 amigues que teníem, eh? Però no només des del tracte directe, sinó també potser gent que potser no la coneixia tant o no la va arribar a conèixer personalment, però des de la seva poesia també. O sigui, jo penso que és dels referents poètics més importants que tenim actualment. Encara no surt dels llibres d'història de la literatura perquè costa molt que ens actualitzem. És molt més fàcil actualitzar les APPs que els llibres d'història de la literatura i els cànons i aquestes coses, no? Entre que és dona i etcètera, ja sabem. Però si hi ha un futur, si hi ha un futur, segur que sortirà el nom de Montserrat Abelló com a persona que va renovar el llenguatge poètic escrivint des d'uns ulls i un cos de dona, que a més ens va donar les traduccions de poetes angleses importantíssimes, de parla anglesa. Tenim Sylvia Plath gràcies a ella i sona des de la veu de Montserrat Abelló. I Anne Sexton, per exemple, Adrienne Rich i tantes altres, no? L'antologia de Cares a la finestra ens ha regalat un llinatge femení de poetes que necessitem. I ella ho va fer perquè li agradava, perquè era una entusiasta, però també perquè necessitava aquests referents ella també. I per això també la gran alegria de descobrir Sylvia Plath, que estava fent el mateix que ella havia fet, ella ho havia fet sola. No? Ella explica que en aquesta biografia, en aquesta memòria que ella ha anat transmetent, no? Ella explicava que quan es posava a escriure, com que el seu referent era una poesia molt clàssica, molt estricta, que era la tradició que venia de Carles Riba, que llavors era el mestre, no? Clar, ella intentava escriure d'aquesta manera, no podia, no li sortia a comptar les síl·labes, no li sortia la rima, i creia que feia un xurro i ho deixava estar. I cada vegada que intentava escriure una poesia li passava el mateix, fins que al final va necessitar expressar i ja no hi havia més opció que fer-ho en català i que fer-ho tal com li va sortir a la seva manera. I clar, suposo que la gran alegria de descobrir que hi havia altres poetes que eren grandíssimes, internacionals, no? De fora, que també estaven fent això. No? És com, jo penso que per això em parlava tant de la Sylvia Plath i mencionava els seus diaris, que també va llegir les seves reflexions íntimes sobre per què escrivia i com escrivia. I clar, ella doncs, suposo que va dir, no puc fer altra cosa que portar-ho aquí. No? I també doncs, ha estat un altre mostre de la seva generositat, aquesta dedicació a la traducció. M'ha agradat molt, Mireia, quan has explicat, pel que jo he entès, que
aquesta curiositat i aquesta necessitat d'entendre i aquesta sensació d'estranyesa la va mantenir sempre, no? Perquè sí, és veritat, jo penso, és a Montserrat que jo vaig viure també aquesta curiositat, que és una mirada neta, que és una mirada innocent, que és una mirada infantil des d'aquest punt de vista, no? De voler entendre, perquè com és que això és així, no? I també em parlava de la mort, no? Em deia, no? Jo penso, jo no tinc por de la vida ni de la mort, no? Això, totes les coses importants les deien en poemes, també, no? I parlava de la mort, que, bueno, ella creia, doncs, que no tenia cap mena de por, perquè, bueno, doncs ja estarà, no? Ja serà com seré feliç com a Epicur, no? L'altra cosa que voldria dir és la força de la seva poesia, d'on ve la força de la seva poesia. A mi, jo he d'admetre que me l'estimo tant que quan jo faig classes d'escriptura sempre la trec a la Montserrat, sempre surt als dossiers de les tries de poemes i tot això. I sé que quan expliques una cosa amb amor, és normal que l'alumna també es l'estimi de bones a primeres, no? Però jo el que veig és que a la gent li sol encantar la poesia de la Montserrat. La poesia i la persona de la Montserrat. Ahir al matí, per exemple, en un grup que tinc, en una llar de jubilats, a Lleida, va coincidir que era el dia que tocava que els hi parlés de la Montserrat i ostres, unes quantes persones van plorar d'emoció sentint els poemes i sentint el que explicava sobre la seva vida, l'altre amb la pell de gallina. Arriba molt. Com és que arriba tant? Com és? Jo penso que bàsicament per dues coses. La més important, per mi, que ella parlava de veritat, era honesta, deia el que sentia. I no, o sigui, no hi havia cap mena d'impostura. Parlava de les coses que li importaven, moltes vegades parlant amb ella, en conversa, treia un poema. Per exemplificar aquella cosa que et volia dir, allò que et volia dir, t'ho deia en forma de poema, perquè allò, amb aquell poema ho explicava millor, no? O sigui, parlava de les coses que li importaven, de les coses que la tocaven, de les coses, o sigui, d'ella, de la seva veritat, la seva veritat. I això hi és en els poemes. Jo crec que és una vibració en la qual tu, si tu a la força, no, per simpatia, el teu cor també vibra allà. Perquè és la força de la veritat. És una paraula autèntica, real, que surt del seu interior. Que no està impostant res, no s'està inventant res perquè soni bé ni no. Ella parla de la força de la paraula i que la musicalitat ve d'aquí també. És una poesia molt musical, però és una musicalitat que sorgeix de la paraula justa, no de la forma externa. I també una altra cosa que a mi em sembla, com l'altra gran característica que a mi em sembla que fa que ens sigui tan fàcil identificar-nos-hi, que és una senzillesa aparent, que, o sigui, que parla de les coses que ens importen. Una cosa és conseqüència de l'altra, com que parla del que ella li importa, la força, parlarà de coses que ens importen, ens sentirem identificats. Però és que a més ho diu amb senzillesa, pel mateix que us deia, perquè no està intentant demostrar. No és una poesia que demostra que bé ho fas. És una poesia que està compromesa. Jo crec que aquesta és una paraula molt important quan parlem de la Montserrat. El compromís, és un compromís social, és un compromís personal, és un compromís humà, és un compromís amb la llengua, un compromís amb la poesia. Era una persona compromesa. I llavors això fa que ho expressi en paraules que ens són familiars. Lògicament, perquè si està parlant d'ella, la nit és massa fosca, l'he amagat sota el coixí, dorm amb mi. Sí que de vegades fa servir imatges o paraules una mica que potser... Però és el que dic, que és aparentment senzill. Però aquesta senzillesa fa que hi connectis molt fàcilment. Algun poema
T'he estimat amb massa paraules. Voldria poder tornar a estimar-te amb una sola paraula. Impressionant. Són poemes molt curts que diuen moltes coses i això és molt difícil dir tant, a tenir aquesta dimensió tan, tan profunda, tan humana, amb poques paraules, no? I amb paraules del dia a dia. A mi em resulta impressionant i penso que potser estic molt agraïda i penso que molts també estem agraïts a que ell hagi escrit, a que ell hagi estat com és, que hagi tingut la sensibilitat que ha tingut, que davant d'aquest gairebé segle de vivències amb tants episodis, no? I tantes mogudes i tantes... que ella s'hagi mantingut, que hagi tirat endavant. És perquè hauria pogut tirar la tovallola en molts moments, no? Però ella va estar allà. I em sembla que ara, això ho deixo en un punt, que podríem parlar de què pensaria ella en un present, per exemple. Com encara no hi hem arribat. Bé, gràcies.